Segle 3 abans de Crist. Segle 1 abans de Crist. Època romana. Edat mitjana i edat moderna. A partir del segle 11, la ciutat creix. Segle 14, es construeix la muralla medieval. Segle 19, edat contemporània. Cau la muralla i es construeixen fàbriques. Barcelona actual. La terra està molt contaminada. Tiki a dormir. Tiki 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 tiki.